Torelló 225, 2015. Un cava. He dit cava, ja no és un cava, és un corpinnat. Bé, i què és corpinnat? Doncs molt fàcil, especialment si tens de bona xuleta. És una marca col·lectiva nascuda amb la voluntat de distingir els grans vins escumosos elaborats del Penedès amb raïm 100% ecològic, de varietats autòctones, collit a mà i vinificat íntegrament a la propietat. Ha quedat clar, no? Bé, doncs, 225 fa referència a la capacitat de les botes de roure on el vi base fa una criança abans de ser embotellat. Un cop embotellat, fa 40 mesos més de criança a l'ampolla. Macabeu, xarel·lo i parellada, aromes de torrat i de vainilla que es combinen amb les aromes més de llevat, de pa i de fruita pròpies del raïm. Salut i bon vi escumós.